un producte altament inflamable, molt volàtil i, per tant, molt procliu a generar focs en casos accidentals, clar, focs i explosions. I això és el que evidentment ha succeït. Una fuita que haurem de determinar per què s'ha produït, perquè mai s'hauria d'haver produït, una fuita d'aquest producte ha trobat un punt d'ignició i ha generat l'explosió. Previsiblement és això. És probablement cancerigen, però això vol dir que pot causar problemes de salut d'aquest tipus per exposicions llargues i perllongades. Per tant, estem parlant de situacions de persones que treballen anys en un ambient on hi ha una certa presència d'aquest producte. No és un factor aquell aplicable a la situació d'ahir, perquè no és aquesta la situació. És evident que el sector industrial genera un risc, això és una obvietat, i és evident que el fet d'ahir és un fet important i que s'ha de valorar amb cuidado. Però bé, considero que tenim les mesures de protecció que podem tenir, sempre millorables, no li puc assegurar que no hi hagi casos de millora, perquè sempre n'hi ha, però tampoc veig motius per una alarma excessiva, diguem-ho així.